Bona tarda. Bona tarda. Estem amb el senyor Pere Clota, secretari d'Organització de Convergència i Unió de Esplugues de Llobregat. Molt bé. Pere, què tal el dia? Home, què en dius de tot això? Ja ho pots veure. Mai havia vist Esplugues d'aquesta manera. Mai. Comentaven abans en altres entrevistes que mai havien vist Esplugues així. Bueno, un acte cívic, pacífic, democràtic, la gent ha sortit al carrer. És espectacular. Des de Convergència realment estem emocionats. Estem emocionats. Hem col·laborat des de l'inici amb l'ANC, teníem instruccions del partit per donar suport a totes les iniciatives amb un segon pla sempre, formant part d'aquesta cadena humana. Hem mobilitzat tota la gent que hem pogut i bueno, la mostra la tens aquí, això és un festival. Sí, sí, no. Festival. Mirem amb la càmera, sisplau, una mica. Hem de dir que ja fa una estona que hem tenim aquí. Bueno, la gent té ganes de passar-s'ho bé, la gent té ganes de reclamar coses per Catalunya. És molt important que tots tinguem clar que parlem per tots els catalans, Mira, els que són d'aquí i els que no són d'aquí, que també ho són. Tenim la sensació de que la societat volia un dia com aquest? Sí, sí, sí. Sí, no? La gent té ganes de reivindicar, la gent té ganes de ser escoltada. Té molta sensació de que els polítics potser no estem fent tot el que podríem fer per aconseguir objectius. No parlarem de crisi econòmica perquè això d'això en parla tothom. Jo parlo de la festa. La gent està aquí passant-ho molt bé i reivindicant i enviant un missatge clar a Madrid, a Europa i al món de que volem ser un nou estat d'Europa. Doncs moltíssimes gràcies, Pere, per aquesta entrevista. Gràcies. Molt bé. Gràcies.